She'll be waiting for you in the hangar. Aegis Combat Assist activated. Systems green. You're clear to take off. Complete. Fly safe, okay? Landing gear retracted. Thank you.
Quantum travel initiated. Quantum travel complete. Quantum travel initiated. Quantum travel complete. Quantum travel initiated. Quantum travel complete. Thank you.
Shields offline.
Aegis Combat Assist activated. Systems green. Hydrogen fuel at 100%. Quantum travel initiated. Quantum travel complete. Quantum travel initiated. Quantum travel complete.
Connected. Channel switched. Bueno, señor. Aquí estem, que després de fer el rècord de gravació, producció, bueno, preproducció, producció i postproducció de vídeo. Pot, estic fins als seus. Una guarrada impressionant. A veure, ha quedat bé, però... m'agrada. No m'agrada. Sí, no, no, sí, sí, a veure, jo diria... jo m'atreveria a dir que ha quedat professional d'allò, bé, bé. Home, a veure, amb més temps i més tot es pot fer millor, però és com tot. No, no m'agrada això que em fotin pressa d'aquestes coses. I després d'això que queda pitjor tothom? No. Sí, no, no, ja, el problema és que després et... a mi no sé per què, però sempre dic tot això de que encara que els hagi avisat i que tot això, quan una cosa no surt allò a 100%, ah, aquesta, jo m'atreviria que estava al 90% aquesta, 90-95. Però igualment, no surt al 100% i sé que podria haver estat al 100% si hagués tingut temps i tot. Toca els ous. No puc fer-hi més. Sí, sí. Recordo que també vaig treballar fa uns mesos amb una empresa que no em donava informació per fer-los el material que necessitàvem per la pàgina web i tot això, i clar, i jo, com comprendrà, si no m'inventaria el que s'ha de posar a la web. Vaig quedar dic. Clar, jo, o sigui, jo el que necessito sempre és que em donin tota la informació possible, i com més millor, perquè jo l'únic que faig és, bàsicament, posar-la perquè quedi millor i que es vegi bé jo. Fotos i tal, però aquell cas va ser impressionant i no m'enviaven res. Bueno... va sempre puc copiar a Wikipedia, no? Copia, enganxa, ja te va pel cul. Que dic, que ja cada garrulo també, ai. Tenen compte, tenen compte. Com? Digue el teu servidor, per cert. Total. Sí. Espera que t'agafo. Val, ara apret accent obert. What? Ara sí. Sí, ja està en aquest servidor, en el teu servidor. Sí, mira, estic que... no gaire lluny de tu, de fet. Estàs fent? Què prefereix, que tregui la Connie o l'altra? La... quina tens per a tu ara? Vols, trec la meva. I anem de Avengers, anem de pingüinos. Per la vida. Si no, trec la freelancer, si la vols pilota. Quina et vols pillar? Hòstia, aquesta no l'he fet, tio. M'hagués agradat. Què? Quina? I he fet una amb l'Starfarer, que és una Starfarer que has d'entrar a dintre, i l'altra que era, si no m'equivoco, una freelancer, crec que. Crec que s'ha tallat, ara? No, la Connie jo tampoc l'he vist, que jo recordo. A veure... les caixes, no? Has d'agafar, suposo? Identificar... joder, això no ho he fet mai. No ho he fet mai, no ho he fet mai, no en tinc ni idea de com va. A veure, que també et anava a dir, si vols anar a la bèstia, podem treure la Hammer.
fer missions d'aquestes de delivery amb la Hammerhead. No, però ja et dic, que... vols fer la de freelancer o vols que tregui el pingüino? Va, trec el pingüino, si vols. Va, trec el pingüino. I fem... dos pingüinos. No, de fet la majoria no les he fetes mai. La... quina havia fet? No, el seu dia les que havia fet són aquelles de... com es diu, de les punts de comunicacions, però crec que ja no hi són. Que algú te les havia desconnectat i els havies de connectar i coses d'aquestes. Sí, no, són xunguetes. Especialment aquella, la FM o com es digui. Era molt, molt, molt xungo. Sí, no, però sí, sí, m'he trobat moltes vegades això, que vas a buscar una caixa i algú et fot un tret al cap. Això fa molta ràbia, perquè... tenen bona pinta, però clar, si no, no funciona, no funciona. Toca molt els nens. Però se suposa que això ho han de reparar ara, en la 3.4? Bueno, ara d'aquí una setmana. Ui, merda, m'he equivocat. Era toca del costat, no, tu. M'he passat de llarg. Sí. No, anava a apuntar a Yela, però s'ha manat una mica el ratolí i he anat al Coms de Rei és... Tierra Tango 2, 47. Ara vinc, eh? Estic a mig camí, de fet. Joder, vaya merda, pues. Ja et dic, falta una mica més de coses, però bueno, ara amb la 3.4 suposo que inclouran moltes missions. Perquè inclouran també totes les de Houston i el paio aquest, com es diu això, el... Landron. I bueno. El Pijo, el fill del propietari del Houston. Ara... Houston és una, és una companyia que està controlada per una família, val? Llavors, un dels fills petits, o no sé què coll és, bueno, un de la família, hosti, germà, o el que sigui, és, està allà a la... a la borsa. Llavors has d'anar allà i et va donant missions. On estàs? Estàs al mig de no res, no? Perquè és que estava buscant algú que estigués a prop teu, però no. Va tu. Estic venint cap a tu, eh? Que sap que m'estic. Estic a 300 quilòmetres. Però bueno, però és que després del vídeo aquest merda que havia de fer avui i una cosa que haig de fer per demà, tindré bastant... els dies de relax. Bueno, no relax, però menys. Més ganes de vacances que no veig.
Això que et dic, ja ara inclouran dos paios nous, un que serà Paio Chungo Alepsky i un altre que serà el Hurston, la borsa. Que et dic, és el nen ric aquest. Suposa que arreglaran totes les missions, posaran també més coses d'aquestes d'enviar coses a la zona de Houston. Com, com? No, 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 és d'aquí una setmana. I la pròxima actualització és d'aquí una setmana, és el dia 18-20. No sabies? Que dic, la pròxima inclouran tot el tema de la borsa i tot l'apartat comercial de Houston, el paio aquest que és el creador, el que dona missions, el tio de Lepsky, moltes missions a tota la zona de Houston, bueno, a part també hi ha la Freelancer Dur, Ho podríem currar i treure el 300 a febrer o així. Pac al mig. Sí que és un text, tu. Aquí t'havien enviat, aquí al mig de la fosca, de la zona fosca. Havia algú, diola, et deixa aquí mig tirat i trobo la nau. I això hauria de ser una putada molt gran, l'espai. I si et... És curiós perquè no m'ha passat, bueno, només m'ha passat una vegada, però no, ni va ser tan dolent. Simplement em va enviar a l'altra banda de l'univers, però després vaig poder tornar. És una cosa molt estranya. Té mania el joc o alguna cosa. Haig de planejar de saber quin banc haig de robar per agafar-lo del... la càrrec. Ja hi haig d'atracar. I és que no sé com funciona. Fan coses molt rares. Em fa molta gràcia, tio. M'agrada molt el vídeo aquell que... que van fer ahir. Van ser una mica a l'interior de la... una passada. Ja et dic, és la meva nau perfecta, però si parla de Xina amb més d'una persona, jo crec que és la nau perfecta. No necessito ni més ni menys. Com, com? Crec que se't va tallant, no sé per què se't talla, tio. Sí, no sé. Claro. Fica al teu costat, quasi, eh? Com, com? Pot ser que sigui la sensibilitat del micro que no te l'agafi bé? Es dona que n'hi ha més de sensibilitat. Perquè quan se't sents et sent bé, però... A veure, parla... Digues una frase sencera. És un... Sí, hi ha opcions, hi ha sensibilitat quan fas el push to... Bueno, és que aquest, què el tens, en push to talk o en automàtic?
Tens amb automàtic, és com el tinc jo, pots canviar la sensibilitat. Val, doncs això, canvia-li l'eix de sensibilitat, posa el que... Ah, cap a la dreta és... No, cap a l'esquerra, és cap a l'esquerra. Sí, per exemple. A veure, ara, parla, és una frase sencera. Sí, ja, 700 perfecte, vale. Doncs és això, eh? Sí, perquè ja 700 perfecte. Sí, però això em passa a mi també, però és perquè és Finlàndia. Funciona mai bé, tio. Que primer pensava que era la casa on vivia jo al principi, que era antiga. Després vaig anar a una altra i funcionava igual. Després m'he comprat una altra, m'he canviat una altra companyia i he pagat el més car possible. I també segueix fallant. Va, toma el pol cul, ja. Sí, és el país, el país. Et veig aquí sota. Vale. A veure què hi ha. Collo, ja la tinc la tira de coses d'aquestes. Ah, mira, hi ha Starfire's Crew Missing. Travesses aquesta Investigation. La tens? Espera. Qui tens d'Investigation? Quina? Sí, General Investigation. Quines tens? Que cony? En tinc 50, tio. Ah, pues a veure, personal. Escenari, no. Maintenance, no sé què és. La reco i el pay wanted. Vale, pues fem la teva, ja. Et segueixo. Bé, jo no la tinc, però ja et dic. És la tuya i jo et vaig seguint. Vale, a veure. Nope. No. La de new job came in that I could use you on. Swing by Delamar when you can. Reco. Vale, pues no, no parlem la Reco. Vale, pues ni, eh? Meet Reco. I se't desapareix la caixa. Aquests tontos que... De pedalar. Vols que vagi i t'agafi o...? Però mira que tinguis el motor engegat. Apaga tot i torna-ho a engegar. Si no, baixo jo i t'agafo. I llàstima que no hagi agafat la freelancer, doncs. Si n'hi ha dos. Ah, preta F1. Preta F1 i treu F1 i t'hauria d'arreglar. Preta l'H. Hòstia. Tens un altre o alguna cosa que pots fer? Ah, vale.
Sí, per això faig servir cable directament. A part que amb els que tenen cable tenen... són més sensibles. Queda millor. Va, ets un tio ordenat. Això em passa sempre. Soc tan ordenat que no se'n te deixo les coses. Normal. Ah, és una altra cosa. Hem de marcar de la mar, no? Sí. No! Vaig intentar-la, però va patar una cosa. Passa. I el problema que tenia és que quan parlava amb la tia es començava a caure a trossos. Sí, era molt, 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 molt de lluny, feia. Sí, un bo... Això a l'Eps que em passa bastant. No és molt... Jo crec que és la gravetat, perquè als altres jocs no em passa. Que raro. Però bueno, ja et dic, això és lo normal, també. Ja tinc ganes també de l'inventari aquest que serà físic, que podràs posar les coses a les naus i tot. La cula val la pena. No, però la cala es pot fer de tot. I això és una cosa que s'està molt bé. Sí. Ja dic, a veure, a no ser que et moli molt el tema de caza, o sigui que t'agradi molt pilotar i fer coses molt rares, la Cutlass és molt bona, a més serveix per tot. I té bastant de bon armament. La dutxa no. És per dormir. Sí. Tens armeria i tens taquilles també. Tindràs. A més està bé, ja et dic. A mi el problema que tinc jo amb la Cutlass és que no m'agrada gens estèticament l'exterior ni el cockpit. El cockpit allà que s'aixequin les cadires no m'agrada gens. Però ja et dic que si només pots tenir una sola nau, agafa't la Cutlass Black perquè et serveix per tot. És decent en tot, o sigui, pot lluitar bastant decentment, pot portar càrrega decentment, pot anar als llocs amb bona velocitat i tot això, per tant. I no és excessivament cara. A més, et dona l'avantatge que si portes més d'una persona, tens la possibilitat d'això, de que si agafa algú altre. L'Aurelo aquest la tens amb la Comte, no? Sí, però aquesta deixa-la tal qual perquè si no perdries la de tot. De fet, ho vas fer molt bé, lo de no actualitzar l'Aurora. I això és una cosa que me n'apenedeixo d'haver actualitzat la... tenir al principi. Clar, jo si fongués la Lancer, ho haig agafat tot de zero.
I és una putada, perquè el freelancer, per exemple, potser m'interessaria més agafar i això que et dic, pagar per la càrrec, perquè seria la diferència. I ara no puc fer-ho. La freelancer ja la tinc ja quieta, vull dir, ara l'atur i després ja està. No li tocaré més. A més, si hagués tingut una altra, me l'hagués pogut pillar d'això, a 72 mesos. Perquè el que vaig fer aquest aniversari, o els descomptes aquests de l'aniversari, és agafar totes les que tenia, menys la freelancer, les vaig fondre i les vaig tornar a agafar igual, sense gastar-me ni un dur més, però amb els 72 mesos. El truco, el mandruco. Si no em va costar ni un sol euro més, i vaig tenir el mateix, però amb millor assegurança. Exacte. Ah, sí, serà... A més, ja estic segur que en el cas extrem de que no tinguessis, sempre pots fer alguna feineta o així i pagar-t'ho amb... que... Sí, no, a veure, la Catlas el que és una actualització de l'Avenger, per entendre'ns. L'única lògica que té la Catlas és com a millora d'això. Llavors amb la Catlas en el futur sempre et pots pillar el carricotxe també. Però clar, el problema és que l'única d'exploració amb cotxe que et puguis agafar així d'això, ara mateix disponible, és l'Aquila. Sí, l'Aquila. Ja et dic, la cosa de l'Aquila és que ara me la podria pillar si volgués, i no em costaria un duro perquè l'únic que has de fer és fondre el rover i no sé què més. I em quedaria amb el mateix que tinc ara perquè, sí, la fonc però em torna a donar el rover. Em quedaria igual. I llavors el que dic és que m'estic pensant perquè no sé si em surt de compte. A veure, l'avantatge que tens és que llavors la tens d'exploració i tot això, tens combustible i tot això. La putada és que llavors la torreta, una de les torretes, la de dalt, es queda d'exploració, no té armes. Llavors és una putada. Això m'ho estic pensant. Sí, és una putada per això, perquè et dic... Ara, mola més per totes les... Per ara està cos perquè tens tot d'ascensors, tens de tot. Però clar, llavors... I em quedo amb el... Com es diu? Amb el BTR, per tant no hi ha problema. L'única cosa que em puteix és això, que llavors perdo la torreta que està a dalt. Els míssils també em perdo la meitat, però que no m'importa perquè per mi hi ha... N'hi ha 50, tio, per què cony vull jo 50 míssils? No té cap sentit. Home, jo, a veure, ja t'explico. Des del meu punt de vista, jo el que tinc segur, que sempre faré una miqueta de combat, o sigui, això, i faré càrregues, transport de càrrega. Per tant, qualsevol d'exploració em serveix per fer càrrega. Bé, menys la Terrapin. La Terrapin no me l'agafaria mai. Però la Dur o l'Aquila em servirien perquè sempre les pots carregar de coses. I, no. I a més tenen combustible extra i van més ràpid. Per tant, és inclús bona per comerç. Però en aquest cas no em molesta tant. El tema de l'exploració jo suposo que serà més això, el de fer servir el radar, trobar objectes, com el que ens trobem ara, i anar a buscar objectes d'aquí, que trobis pel terra, vendre'ls i vendre la informació i tal. No, no, dic, això és el que crec que serà l'exploració. Llavors després hi ha el tema dels forats, que no crec que ho faci perquè he vist el que tenen planejat. Tu has vist la pel·lícula que hi ha del Solo?
Allà t'ensenya una cosa, bàsicament com funciona una part de l'exploració. Bàsicament és que hi ha forats aquests del jump, van d'una galàxia a l'altra, que te'ls trobes, però la primera vegada els has de mapejar. O sigui, has d'entrar dintre i fer com un mapa. Per fer el mapa has de passar per dintre, però és com un tubo que va canviant. O sigui, tu imagina't que vas per un tubo per dintre amb la nau i has d'anar esquivant coses i anar... Perquè si xoques contra la paret, per dir-ho així, del tubo, explotes. Serà allò de descobrir els salts. Després hi ha l'altre, que és això que et deia, que podràs posar balises. Ja ho pots fer, per exemple, amb el carrer cotxe, d'exploració. Hi ha balises i les pots posar llocs, marcar llocs, llavors l'altra gent les pot veure. I després vens la informació aquesta de la balisa. Sí que la reco, per cert. Sí, m'agrada més terrestre que... Sí, no, igual. No, a veure, a mi pilotar m'agrada, el que no m'agrada és el pilotatge de combat. Tant de com. Ara, depèn del dia, sí, però no és allò que em volia dedicar-hi. Sí, ja et dic. A mi el que m'agrada més és fer els transports de càrrega i anar a fer el turista por ahí. Una cosa. Allà l'he agafat el d'això. Viu en el pick-up site, que aquest pick-up site està... Ah, mira, està Crusader. Ahí la, precisament. Vale, pues em preparo i avisa'm quan estiguis per sortir, que estaré en el... Ja te l'he deixat a la senyora aquesta calenteta. Tot. Punt de sal està allà. Vale. Passa. Sí, mola l'armadura que portes. Sí, els braços de color dur i l'altre, però... Tio, no fotis. Sí, sobre... Hola, que xungo. Però això és mal disseny, eh? Està xulo. Sí, això sí. Sí, no, a més, com que ara sabem el tema drogues, que podem anar fent... Abans estàvem parlant pel xat que hi havia algú. Una gamba. Sí. Preparar ja l'Avengers, també. Hombre, si vols. Jo te la trec, eh? Però després d'aterrar-la, però bueno. Mamotreto. De fet, això serà la putada si em pillo la càrrec, perquè la càrrec són 3 o 4 metres més petita que la Hammerhead. Don't think I've seen your face around these parts before. We get our fair bit of traffic, but I make a point of knowing who's who. What brings you around?
M'agrada tant, o sigui, de tot el que té m'agrada. L'única cosa que potser em sobra seria el tema de el billar, però bueno. Ah, then you'll be wanting to see me. Name's Recco. I see to the boring fizzly bits for most of the miners work in the area. Sí, és una cosa que m'agrada de la cara, que la cara també porta a la infermeria. For most jobs the terminal will set you up, but if you're after something with a bit of air on it, best to talk to me direct. If you'd like, I can see to setting you up with something now. No, a veure, teòricament, si et matessin, per matar, t'han d'haver destrossat el cap, pràcticament. Per exemple, t'explota la nau, suposa que algú et ve a buscar i troba tu flotant per l'espai i et recupera. Si no estàs mort, però estàs quasi allò. Llavors, a certes naus et poden fer cirurgia i et recuperes. Sí, no, això és una altra cosa que podràs fer. Si t'han rebentat el braç completament, llavors no te'l podran curar amb cirurgia, hauràs de posar-te un implant d'aquests. Aniràs quedant pajarito fins que... El problema és que el tema mèdic encara no diuen quan el posen. El que sí que han posat cada part per al juliol és el tema de reparació. Funciona d'aquella manera, o sigui, a vegades funciona, a vegades no. Perquè el problema que tenen no és la nau en si, sinó la persistència de servidors. Si entressis al mateix servidor, et funcionaria. El problema és si no pots entrar al mateix servidor exacte. Una tocada de kiwis, també. L'última gran cosa que els hi falta. Si poguessin fer això, que és la persistència del mèxing de servidors, podries tenir 50.000 persones en el mateix servidor. Sí, perquè realment cada servidor seria... com es diu això? Una instància. Cada lloc seria una instància, llavors tothom podria estar al mateix. Llavors no hi haurien problemes de trobar-se ni coses d'aquestes, per exemple. Crec que els hi falta... mireu en el d'això, en les... a les terminals, suposo. No, és el truco que faig servir. En el terminal m'ho poso, sempre. Aquí encara està. Sí. Ah, Storet t'ha posat? Te l'ha guardat? A mi no. Com ho fas perquè te'ls guardi? A mi sempre me'l deixa actiu. Sí, doncs te l'ha pillat, no sé. Era perquè ets negre, tio, no ho sé. L'has aparcat bé? Si l'aterres bé, de forma legal, t'hauria d'aparèixer. Doncs no ho sé. Sí, però si no et poses el tren d'aterratge no et compta. No ho sé. A mi m'ha passat alguna vegada, jo, que no aterres amb el tren d'aterratge i no et compta. Va passar amb la freelancer. Sí, surt de dalt, si vols. Sí. Puig de dalt de tot? Saps que hi ha els ascensors aquests del final? Tarro aquí dalt. Se n'ha donat defectuosa, tio. No, el que està al final, a l'esquerra de tot. Que no posa el tec. O sigui, el que no hi ha al carrer cotxe, sinó l'altre. I quan surtis de dalt de tot, has de sortir cap a l'esquerra, que he parat allà. Sí. Clar, tio.
Sí. Que raro, no sé. Ah, és igual, tu vine a... Surt fora i t'agafo. És maca la Avengers tal com l'han fet ara, que abans era... A veure, abans era mona, però no, no era el mateix que té ara. Sí, mola. I m'agrada. Sí, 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 queda més xulo. I pel que és gran. Però sí, jo estic quasi segur que quan surti la 300 me la pillo. Però... Té molt bona pinta. Em veus a mi? Estic al final, a l'esquerra? Com, com? Puto, i està patat? Pues espera, t'espero o faig la missió? No, torna a entrar. Sí, és més normal. Sí, espera, m'ha patat a mi, crec, també. Sí, ha patat el servidor. Ha patat el servidor, espera. Espera, entrem en altres. Estàs connectat al menú? Sí, no? Entra menú, doncs. Sin obert. No, a veure, va passar una cosa, que a la 3.0 jo pensava que funcionaria bastant bé, el que passa que vam... Sí, a la 2.6 jo entrava bastant, perquè funcionava molt bé. Però quan vam treure la 3.0 es va tot quedar compoquejat. Bueno, però... Sí. Però em sembla que m'està... No, que tinc un col·lega americà que m'està enviant un missatge. Cony, on t'estic? Estic a 15? Segur? Ah, però això t'ho pinta... 15? Ah, vale, ja. Vale, sí, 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 és Levski, és Levski. I a vegades confonc el Levski amb el 15 perquè està tot com tan ronyós i tant d'això que... I el que no em surt... El... No em surt el teu nom, espera't. Espera que et convido. No, però estàs a la party, per tant... Bueno, mira.
Vols que agafem la meva o qui vols que... O vols la Lancer? Quina que et fa més gràcia? Què et fa més gràcia? A mi és igual, m'agraden les dues. De fet, la de Corio l'hauria d'anar provant. Però la Lancer també, si tu la vols provar. Tot el coll congelat, grava coses i això ara. De gravar els vídeos ara. Clar, aquí tu penses que estem a menys no sé quant. Aquest, la 2. Clar, aquí el problema... A veure, la puta és que quan estàs gravant coses, estàs bastant estat. No ho pots fer. No puc fotre allà, vaja. El cavall ha destrossat. Que cabrón. Hòstia, vines aquí l'estiu, tio. Bueno, jo vaig amb manera curta, el que passa que... quan surto fora em poso una pica. Jo vaig tot l'any amb manera curta. De fet, no tinc pràcticament roba de màniga llarga. Ja em poso un jersei a sobre o... aquesta. Això que et dic, estic pensant bastant en el tema d'agafar la cuila o no? No, però bueno, jo tinc l'avantatge que em surt gratis, a tu no. Sí, l'únic que has de fer és decidir si vull anar a casa d'altre. Vols pilotar o...? A mi el que m'agrada d'aquesta, per exemple, és que la distribució dels seients són iguals que la càrrec. Va bé per anar practicant. Unes ganes... Bueno, fa molts anys que l'hi tinc, però el que passa que no. Bueno, de fet ara no em costaria tant, perquè si la puse de la càrrec serien uns 90 euros, que a veure, que és pasta, però... A no ser que la canviïn de preu, que és el que em fa més por, que ara li fotin. Sí que ho fa. Sí. Home, pensa, la 890... fa... 4 o 5 mesos costava 650. I ara costava 890. No, ara han pujat 200 euros. Sí, no, a veure, també s'ha de dir que no... Ara, que m'estranyaria que per una nau d'això... no es pijan. Però bueno, també la 890 aquesta és que és una guardada impressionant, vull dir. No té cap sentit aquest. Bé, per mi no té cap sentit. I a la 600 encara et puc dir que l'exploració té algun punt de fer perquè tens el magatzem i tot. Però la 890... Transmediterrània, per què cony vull un transmediterrani? I no, a veure, la cosa és fer-te el merda, bàsicament, si tens allò. Sí, això no entenc. Sí, no, això és el que et deia, que jo, això encara mira, dic, no ho faria mai, però si et sobra la pasta, doncs mira, dic, com a mínim té la gràcia que tens una mica de cada. Però per què cony vols 8? No, sí, suposo que pot ser això el que vol fer. És l'única lògica que té, vull dir que te la venguis, perquè si no... Ah, merda, però clar, ara no tenim la missió, és veritat. No va, és igual. Però anem a mirar què podem fer, doncs. Sí, no tant, això.
Sí, em surt tot. La Security Breach, Combat Pilot, Stolen Goods, CN, però la CNA és la d'aquella que és superxuga. Però vaig a provar una, aquesta no l'ha fet mai. És una que posa Maintenance Disposal Waste. Posa el request. Sí, me l'ha provat aquesta. Em sap greu. Farem de basureros, farem. Home, pagar 1000 paus ja és algo, perquè normalment et donen 4 o 5. Vale, no vaig ser a compte. Espera, que em posa el waste aquest. Què està això del waste? He agafat una missió però no vaig juntar. Coño, 8.000? Què ens volen matar? És una trampa. Ja t'ho dic. Si tu poses Combat Assistance 8.000 euros, quan arriba algú, el rebentes. N'he agafat una, però no em surt la localització d'aquesta missió. No, tampoc. Molt raro. No m'he passat mai això. Ja els tens, tu? Ah, espera't. Ja et dic que està esperant que vagi algú per rebentar-lo. Ningú et paga 30.000 per al... Ja, vaig a provar aquesta. Et surt una que et posa Stolen Goods? Goods? Vale, tio, no et surt de cap. No, la Pipping Toms era molt difícil. Ho vam fer l'altre dia. Si hagués una d'aquelles de patrulla encara. No em surten cap marcades en el mapa. He agafat una altra i tampoc em surt marcada. Molt raro. No sé si s'haurà bugejat o alguna cosa, perquè no. Sí, n'he fet dues missions, però cap de les dues m'apareix en el mapa. Coses més rares. Les tinc posades com a track. Que raro. Potser ets perquè no tens la nau o...? Però posa't de pilota. Dona, aquí t'has facilitat. Welcome to Robert Space Industries. Enjoy the ride. System check. Que raro, no entenc. Per què ets negre? I si no... Sí, doncs no sé. El problema que tinc és això que dic, que totes les que estic agafant no em surten al mapa. És una cosa molt rara, està com bugejat el servidor. Gràcies.
I els Pippin Toms m'han sortit a mi ara també. Ha sortit també la de la Reco. I després surt. Es queda el banc. Ah, que vol que traquem un banc. Vale, pues fot-li. Surt al mapa? Si és que el problema és això que té, que a mi no em surt cap en el mapa. Vale. Això que té, que a mi no em sortia ni, tenia una ràbia tremenda. Ah, bueno. Don Oscar Mike. Perquè a mi em fa molta gràcia el tema de quan tenia una nau, tipus la Carra, que també té una mica d'habitacions a dintre. M'agrada això el tema. A més també m'agrada el tema mèdic. M'havia pensat a pillar una nau mèdica, però si aquesta ja ho té... Ja sent un ou. Sí, la Red. El que passa que la Red no està feta ni crec que la faríssim aviat. De pinta. A més no van dir res ahir, que va ser molt, molt trist. Ah, diuen que la... les missions de la Reco no funcionen avui. Per això no tenia cap sentit que la fessin, doncs. Sí, m'encanta. Ara ja dic, l'única cosa que li canviaria a la Connie... Bé, bueno, potser una mica la vista exterior, per fer-ho una mica més mona. I la zona d'habitatge. Sí, sí, o sigui, no em desagrada gaire. El que passa és que faria una petita diferència, que és el tema del... Si la mires per fora on hi ha la rampa que et surt per sota, per al garatge, jo faria que tot estigués unificat, o sigui que seguís així, amb la mateixa gruixa, fins al final. Per com un tall. Però això, jo ho faria tot sense, que anés fins aquí la primera torreta. Bueno, això ja són pijades. No, l'única cosa que realment li canviaria... I si realment hi hagués zona d'habitatge més o menys mona, potser em quedaria la Connie en comptes de la Carra. Sí, no, el problema de la... aquí és això, que ara mateix li falten coses. Bueno, falta... No, ja et dic, jo el meu límit és això que et dic, la càrrec. Llavors serà el màxim que m'he gastat en un joc. Bueno, de fet, més o menys, sí. Mateix. Perquè en els cims per la dona em vaig gastar també 600. Que tampoc tinc temps... Tampoc tinc tant de temps lliure, per tant, focalitzo. Redueixo la situació. I a més, l'avantatge que tinc, per exemple, és que en l'arma... I en l'arma m'he gastat menys... no sé quants milers. Menys no sé quant. Perquè em van pagar, per tant... Les poques coses bones que m'hagin pagat per el joc.
Van tardar, els cabrons, els de Bohemia van tardar. Però ho van fer. Sí, perquè em vaig haver de fer enviar-los tot de papers i tot. I pel tema dels impostos. Perquè funciona diferent a la República Txeca que a Finlàndia, llavors... Sí, perquè clar, la meitat de la pasta que em van donar se la van portar impostos. No, no, no té més. El que realment va guanyar amb el concurs que vam guanyar nosaltres va ser l'impostos. Es van portar més de la meitat, crec. Cuidao, cuidao que t'enganxes, eh. Costa més, costa més. És això el bona de la Conis, que puc posar-me aquí al davant i... Està dient. Per què faig el nivell? Ves? Vale, aquí. Aquí. Això que dic, el tema d'exploració serà tipus això també, jo, pel que han explicat. Tu, per exemple, aniràs a... En comptes que t'ho hagin dit, tu te la trobaràs fent servir els escàners. I llavors has d'anar a mirar això, si pots trobar algun motor o alguna cosa o... La caixa negra. La Starfarer, no? Hi havia dues. És que a mi el que m'agrada molt aquest joc és això que et dic, l'exploració, fer el gamba. A mi ja m'agafo la nau, vaig a passejar, quan s'ho fa servir l'escan, el no sé què... I ja soc feliç. A veure per on s'entrava en aquest... Sí, sí. És el cap, saps? Sí, mira, aquí pots entrar. Aquesta també? El cockpit, per tant. Està mort aquí. Hòstia, mira, se li veu la cara i tot. No m'havia vist en el passat. Ah, perquè no hi ha gravetat, no se li pot caure. A la carrer. I em falta també més planetes. Un planeta així amb bosc i tot verd. Highlands. O Irlanda o així seria. El mateix que Houston, però... Plantes de sabana. Mira, aquí hi ha una caixa, si la vols agafar. La vaig a portar cap a la conya. No sé, però ja n'he agafat una. Té molt rata la capsa. Es fa molta gràcia com l'agafa el paio. Però jo crec que si les agafes totes... Algú ens ha disparat. Estan disparant. Haurem de pujar ràpid. És aquí? Hi veus? Espera, vaig a pujar jo primer, després torno a baixar, vale? Si no em moro. Joder, no sé què... Mort. Perdo la caixa, però... Està disparant. Dintre? O ens estigués disparant. És molt raro, perquè ens dispara com de tant en tant. Espera, va. Ara estàs?
cony és això que tenim al davant? Una cadena, això és? Espera, t'he matat? Perdona. Està intentant lluitar amb la puta caldes aquesta. Sí. És això. No en tinc, és que no l'he pogut marcar encara. Per què s'ha d'anar a la fuga, el cabron? Aquí està. No tinc ni puta idea si és NPC o és... Ah, és un NPC, és un NPC. Val, l'he rebentat. Pots venir cap aquí d'alguna manera? Quina ràbia, tio. Se'l creu. És que no sé què ha passat, que estaves... Quan has vingut tu, la Connie s'ha tirat endavant. Jo que m'ha donat el paio aquest per darrere o alguna cosa. Perquè això no ho he controlat, eh? Està completament apagada, no? Telegram, tot el teu. There! Should be waiting for you in the hangar. Estos no vas a agafar caixes. M'hauria d'haver quedat jo a la nau, ja ho veig. Ja, s'havia quedat tot obert. Perquè t'havia obert, perquè... Ah, doncs jo t'havia obert tot, està tot obert, està tot els setxos oberts. No, no, no! M'ha tirat el tio aquest, crec. Sí, sí, jo no el controlava. M'he quedat sense una de les... els doctors, per cert. Sí, no, jo he flipat, perquè jo estava així, t'estava obrint la porta, i veig que de cop... Em trobo davant de l'Starfire i dic, què coi? Doncs ens ha donat bastant pel pèl, el cabron. I comença a disparar a la saco. Jo crec que podíem... Welcome to Robert Space Industries. Enjoy the ride. System check. You're free to launch. Però t'imagines que ens hagués patat la Connie? Que ens hagués quedat tirats aquí? Curiós. Take off complete. Landing complete. Collision alert. Halt. Take off complete. Landing gear raised. Be good. This is... Anava disparant, però de mica en mica, o sigui, com si no em tingués moltes ganes. És el que m'ha quedat. No sabia que era mercenari, però pensava que era una d'aquestes de recollides.
Sí, que si hagués estat a la nau, el que hagués fet és maniobrar mentre tu et quedaves a dintre. Saps si hi ha algun accés directe per la caixa? És directe per la caixa. La caixa és directe. No, no m'he fixat mai, que en aquesta com s'agafen les caixes, no? Va, cony. Clar, perquè no les pots deixar en l'ascensor, perquè no té gravetat. El buc aquest de... Quan he intentat abans baixar, a entrar amb la caixa, No l'ha deixat a dintre. Perquè quan he pujat l'ascensor es veu que la tira o alguna cosa. Quantum Drive is now on. Ah, ja sé com fer. Quantum Drive als costats. Digues, podria fer servir als costats, no? Cony, m'he quedat tancat a l'habitació? No puc sortir de la Conya. No va a la porta, que cony. T'ha buguejat el servidor o m'he quedat jo aquí? Bajar. Ara he portat el servidor perquè no... Que m'he quedat tancat a l'habitació. O sigui, les portes de... que normalment s'obren automàticament... Jo s'obren i estic tancat. Això que s'ha portat el servidor per aquí. I a veure, sí, vaig intentar parlar pel xat, però si no funciona el xat vol dir que és això. Ah! No, però mira, el xat encara funciona. Sí, no, jo no puc sortir de la puta habitació. Tancat com... Una rata, tio. Ah! Sí, penso que l'altre sí. Bueno, però sortim del servidor. Sí, doncs mira que normalment funciona bastant bé. Ha tocat avui els dos servidors que estaven pàjaros. Ara, estàs fora del menú? Ui, espera, ui, ui, ui. Has de sortir del tot perquè em comencen a sortir coses rares aquí al menú. Mira, una cosa que no se'ls hagi patat algú que no sigui d'ells. Mira, el Spectrum. Això podria ser que estiguessin imposant alguna actualització així. Jo faig el mateix. Vale, estic entrant. Sí, ara sí que... Ara sí estàs encara a la party. Sí, te'n recordes que ni sortia els nicks en el servidor?
Sí que estava molt pajarito ja. Vale, pues vinga. Fet acció no basta. Ara he de tornar a treure la Connie, però bueno, no passa res perquè li puc pagar el d'això. Amb totes les drogues que vam vendre. Però això ho hem de fer, eh? Sempre que actualitzin el servidor. Quan duri 3 mesos hem d'anar a fer drogues. Ja et dic els camins del cel. Camins blaus. A veure ara si funciona. I like your freelancer. Vale, ara sembla que funciona. A veure, estàs al servidor? No, no em surts. Tenen molta confiança. Però si no la... Ja et dic, a mi el tema de la conya especialment és el tema de l'interior. Si estigués una mica escorrat, jo crec que... Fotis. Ja no m'he mirat, espera. Tu? Jo veig quina putada més gran. Sí, sí, s'ha encastat a nosaltres. Això m'ho fan últimament molt. Jo sempre a sobre quan vaig amb la Connie. Amb les altres no sé. Però amb la Connie sempre... Les aurores, per exemple, es tiraven a sobre tot el rato. No, ha sigut tot això perquè estava obrint, saps que estava mirant cap a baix? De cop miro cap amunt i veig que ens hem encastat en la Starfire, i què cony? Llavors veig el paio que surt del darrere meu. Vale. Em creu, eh, però vist. Mira que t'està obrint la d'això. Sempre et maten, tia, no sé com ho passa. Serveix de consol, el Conrad em mata a mi tot el dia. No sé com ho fot. És que té la tendència de marcar la gent, la nau, per seguir-la. Llavors després no pot controlar el freno i menja. Però són 2 minuts, què prefereixes? Esperar 2 minuts o agafar la Lancer? És igual, mi, eh? Vale, vale. Sí, doncs mira que aquesta era xula. A veure si em va. Sí, m'he sortit 50-20, també. Mira, que és Magic Tree. I need to grab some garbage, or whatever, dump it. Val, podem agafar per exemple aquesta... Tens alguna d'aquestes de cartografia? Ja et surten ara. Ah, però fem aquesta. Vale, fem això. Sí. Agafa-la tu, que no la tinc. Ara et trec la dròmeda d'això i després l'agafes tu, quan estiguem a veure. O t'atreveixes a treure-la tu.
Del seu punt, eh, ja et dic. L'única cosa que em preocupa, per exemple, la càrrega, que sigui massa gran de portar. Sí, perquè ja, per exemple, amb la Reclaimer ja patia jo. Quan la vaig provar els dies aquells de prova, patia molt. Sí, no, no, perquè clar, això seria una putada d'aquí. I això estigui de paralitzar. Ara, m'encanta la idea, simplement que... has de mentalitzar. Espera, què diu el Grenyes? El Grenyes està dient alguna cosa, però... Ah, espera. D'esperar una mica, diu? Hi ha llocs gas lliures? Sí. I si no, això ho vaig aprendre jo... en Gardos. T'has fixat això? T'has fixat en aquesta roba que passeu al Kutulevski? És un moment? Sí. Una passada. Sí, sí, sí. No, perquè és com es diu això? Van ensenyar-ho en l'exhibició el dia de la CitizenCon. I el tenien com un sistema de modelat de roba, llavors volava. I pots fer cos que vol. La roba. M'encanta. Perquè normalment en els altres jocs la roba es queda com tiesa. Però aquí no, aquí es queda... Sí, per exemple. Però bueno, les materies de l'arma són artificials, perquè no... Perquè fa sempre el mateix, s'ha flamejat, si t'hi fixes. Pugi, pugi, que va el pitjor. Com? Sí, quina putada, doncs. Ja et dic que jo estava mirant el d'això, que estava obrint l'ascensor. Vaig peta. Vinga, va, ara com l'altre. És fàcil. Aquest era molt tocous, era l'assistent. Perquè amb baixa gravetat comença com a anar de costat, fent tumbos. Aquesta no, perquè aquesta és molt àgil. Però què és? Hey there! On behalf of the People's Alliance, welcome to Levski! Name's Eslin, I run the hangars here, which is great for you, because you're probably looking the land. No sé si m'agradaria, és el davant. Que té el cockpit diferent. Està rodonit, que suposo que és que dona millor visibilitat. Que, per algun motiu, m'agrada aquest toc com està fet aquí. Crec que va així en punxa. Ara, potser em cerca que té molt més sentit, però és que és divertit aquest. Continua. Llegues? Això és de l'esquerra. La mà esquerra. Nope, no està obert. Has de donar permís. Li demani jo. Aquests negres no et deixo. T'haig tancat? Te vaig intentar veure. Perquè pot el pilot. Capi. Sí, està obrint ja. Que només ho faci. Levski.
Obre la porta. Ara està obrint. Ja, on hi ha el VIP? Vinga, el vaig pujar. Take off complete. Ja hi vas, ja hi vas. Collision alert. Starboard. Bé. Bé. Landing gear raised. Que la cony és molt addictiva, ja et dic. Mira, una altra. Demana-la. Cony's Paradise. Okay. Si vols, em quedo jo a la nau mentre tu vas a... fer algun colandron d'aquests. El que pot ser molt xulo també és quan hi hagi la nau esclava. Esclava, la del final. Pot ser molt, molt divertit, això. Vull dir, per exemple, ara que quan vagis d'anar allà, et desenganxi i et vagi cobrint. Caza. Però també té l'esnob. Reconeixement. No sé si per reconèixer, vull dir, tu els envies, els controles des de la nau. Ara és una passada la nau, ja tinc. Té de tot. Totes les coses que jo vull, les té la càrrega. Ja dic, jo vull la sala mèdica, té la sala mèdica. Jo vull el minigaratge, té el minigaratge. Drons, també té drons. Habitació de capità, també té habitació de capità. La putada de la càrrega és que si te la peten després per recuperar tot el que hi ha aquí a dintre. Està clar. I suposo que també serà molt cara demà. Quantum Drive is now off. Per cert, has de sortir no per l'ascensor, sinó per les portes del costat. T'aniré millor quan estiguis fent. I bé. I el cockpit d'aquesta nau és aquí. De moment. Què tal? Quanto? A veure, no. M'ha bloquejat la torreta. Com fas quanto m'ha bloquejat? I la que no podria tenir mai és la Reclaimer, la setmana. Aquí el vaig veure allà i dic, però quin put pedazo mamotrito.
I és el mateix amb la Idris, vull dir, és massa bèsties. Hi ha algun moment que ja és massa mal. Dale. Baixo, baix. Poso de pilot, però tu vas. No me fio. Té en el... T'has fet a l'obra. Però no ho podia sortir, no estava tancat. Fora? Però una cosa, quan hagis d'obrir, avisa'm que t'obriré jo, si no l'obris. Si no he vist mai la freelancer així patada. Però la mida no m'acaba de convèncer la mida, eh? Sembla com si em fos una camisa allargada. Busca capses per dintre. Bueno. Això que et dic, busca una caixa. Un moment. Que havia fet escanes. Para, agafa-la. Ara és quan entra l'enemic. Si ve l'enemic, posa't dintre la cuirassa de la Lancer i jo la línia. Vale. Hi ha algú. Sí, l'ha costat. Te l'he obert totes. I la caixa la pots posar, per exemple, al menjador, així. La deixa't deixar al terra. Sí, sí, te l'obro jo. Guarda't que no t'agafi. Doncs no ens han atacat. Ja comences. Mori? No, però mira, el menjador, deixa'l aquí, ja veuràs. Aquí al costat, mira, aquí. Sí, perfecte. Ah. Has de sortir per als costats, no per al... Sí, m'estrany. Però bueno, no et confio. No et confio. Sí. Estàs fora aquí. És una passada de la Connie, són la gent de missis que té a sobre, tio. La gent que fa tot arreu. Ja et dic, jo és que crec que té massa cosa, això. Ui, serà algú... Ja m'endanga.
Vale, ja el tinc. Ah, o no, no, ja ets tu, ja ets tu. És que he vist una cosa vermella al radar. Però no, eres tu. Ara entra ràpid. Recordo de posar-la en el menjador en aquella zona que hem vist. La deixo oberta un moment. Va sortir o aquesta ja és la... segur, segur. Què t'ha d'anar ara? Pots fer alguna cosa amb aquesta? Està com pitant. Hòstia. Mira que normalment amb la Connie no m'agrada anar allà. Yep. Bueno, anem-hi. A veure què passa. M'és igual, m'és igual. Porta-la tu, és igual. No, jo la porto sempre, per tant. Hola. Era el comitè de... Vaig a posar la torreta per... Pugues ser. Operatiu, operatiu. Fuest! Que t'has fotut... Panya? Que t'has sortit disparat contra la... També o no? Salta tots els escuts, però... Si no, el joc final te la faria pagar tu, eh? Ah, perquè sou gratis. Estàs segur que estàs agafant aquí? Ah, leo la que les no puc. Ara, l'interior encara està prou bé, però l'exterior és que no puc. I el cockpit tampoc m'agrada això que tinc, això que pugi baixi, no. Hauria preferit que el tio s'escalés la cadira que la... Creu que la cadira pugi. Sí, exacte. Quan vulguis, però... No, no funciona. Sí, tens el creu principal. Tens l'artilleria principal. Tens uns canons que són... que rebenten tot l'altre. Vet és impressionant els canons que porta aquesta nau.
Quantum drive is now off. Teaches this person. Però divertit la nau petita de fora, les putes de fora. Fa molta gràcia. De l'altre. Sí. Perquè un és més com una, ganivet i l'altre és... Vamos a treta. No se ataquen encara. Quantum drive is now on. A ver. Hydrogen fuel is at 100%. L'altra cosa que m'agrada de l'Aquila és que a l'interior és blanc i verd. Crec que és xulo, ja bastant bé. Quantum drive is now off. Ja dic, m'ho haig de pensar molt. Hydrogen fuel is at 100%. Què és aquest tipus? Hiela no hi ha? Sí, això ha de ser hiela. Sí, perquè has de fer per planeta, per lluna, i després per al sistema de la lluna. I això el que tindria gràcia és que t'ho fes automàtic, o sigui, que tu marquessis la destinació i t'ho fes ell sol. I això suposo que en la pròxima versió, que la 3.4, no? D'aquí una setmana ja t'ho farà. Quantum drive is now on. Ai, ui, ui. I normalment vinguem les nenes petites, per si de cas. Quantum drive is now off. Va, ja estic preparat, per si de cas. Mai ho he obert. No el detecto. Però ja podré detectar tot el que detecto. On està? A dalt? No, no el tinc jo. No em surt ni el radar que tinc. Val, ara em surt. És una... Cutlass Black. El paio es diu Ralph Lauren. Sí, això és un jugador. O és un NPC molt de mal gust, o... Aquesta que ve a nosaltres és el Lauren. Pues a tonto li disparo, eh? Té una altra darrere. L'Aurora. I l'Aurora la rebentem, eh? Ha de seguir aquí al davant. Com que ens atacaran? Eh? Benvinguda aquesta sempre. Has de donar permís d'aquí.
Esa, ja veuràs, està aquí al davant. Provisió amb el cable davant. Crec que xocaràs de canto ara. Estrefa dreta. O estrefa moneda. No, no, no. Te vas? Fet d'espai. Val, està aquí al davant. T'anaves a menjar la pedra, dic no. Tira'm el cable aquest. Sí, només hi ha una que pugui aterrar la cony. La cony. Hi ha alguna freelancer aquí? És just aquí al davant? Pots aterrar bé o...? Davant? Landing gear deployed. Sí, és landing pad. Has de recordar de tancar la nau. Hi ha molt manqui per aquí, escolta. Va, em quedaria jo a la nau mentre tu vas entregar la capsa. Cuidao! Ara ja pots baixar-la. T'has estat a punt de menjar la paret aquesta al davant. Vas bé, vas bé. Vas perfecte, vas perfecte. Landing complete. Ja està. Oh, a vegades costa, perquè cal ser tan llarga. On? A veure si encara hi són els dos paquets aquests que tenies aquí darrere, que n'hagin pulat. Canta això que tot es quedi... Espera, espera, és que l'acabo de tancar. Què és quan estiguis fora? No, és anar a l'administrador. Anar a l'administrador i parlar amb ell. I quan el puguis parlar, li dius, vull deixar un paquet. Vés provar un experiment. De sota. Has d'agafar l'ascensor en aquest. Bé. Bé. Molt barri, és amb això. Tio, no puc deixar la caixa aquesta. He agafat la caixa aquesta groga, la que tenies, perquè la vull posar aquí al magatzem a veure si després es pot vendre. Però no sé com fer-ho. A l'entrada...
En el... l'avinguda principal. Has de parlar amb ell. Pollastre. Després, quan tornis, m'has de deixar mirar si puc vendre o no. Quan tornis, farem al revés. Tot quedaràs a la nau i aniré a veure l'administrador, a veure si funciona. What can I do for you? All right. Place it here. You gonna drop this off, or what? Say it. I'll see this gets where it's going. Something I can help you with. This is the time. Okay. L'altra cosa que té l'Aquila és que és més ràpida que aquesta. El doble dipòsit. Ah, és que ja estic cansat. Realment no em costa res, no? Però l'única cosa que em costaria és que si després no m'agradés l'Aquila per fer el... per fondre, perdria les possibilitats de tornar a tenir 72. Perquè no es pot tornar. Ah, potser sí que podria perquè pots fer el recomprar. Ah, llavors no hi perd tot, eh? És a dir, bàsicament la idea és perdre la torreta o no, la de dalt. Però a canvi tens els escàners i tot la resta. Sí, sí, ja veig. Queda aquí la nau que vaig mirar en aquest lloc. A veure si funciona el que he trobat. Per prendre la merda aquella que... no crec que funcioni, però bueno, a partir d'aquest. Perquè això podria emmolar moltíssim. Si poguessis vendre les coses aquestes que tens per aquí, et donaria molt d'això. Sí? Hòstia, pues... m'agrada molt la idea aquesta. Ja tenim una ocupació. Va, no, però... aquí la cosa està a fer la gràcia, no? Aquesta que he agafat jo era coses bacteriològiques. Haig de trobar jo el... els senyals, tio. Ah, aquí ja està. El que coneixia tot és el mosca. El mosca... sí, pues mira, m'ha donat 6 monedes, tu.
Sí? No, que era abans quan hi havia la zona de protecció. Perquè abans et podien disparar en el landing pad. És una putada molt gran. Era molt ruïn. Que et patessin. Sí, sí. Això era molt de mosca. La mosca és perfecta. Ja estic tornant. Podem tornar a fer una d'aquestes, si vols. Aquesta sembla que va bé. Sí, però no passa res. Ah, no passa res. Si tinc la pasta de les drogues de l'altre dia. Hi ha el dòlar. Hi ha el dòlar, tu. 20.000 i pico. No, ja, ja l'obri jo. Ja puc obrir mi mateix. No em pots tancar la meva nau. Vale, ole canya. Pago. Take off complete. Collision alert. Sí, sí, la bueno. Ja, m'encanta. Són aquestes gripollades que m'encanten. Landing gear raised. És maca, quan veus, quan hi ha llum, super maca la negra, bueno. És fosc. Et dic, l'única cosa que realment li canviaria és la zona d'habitatge, faria més, la distribuiria millor. És el gran error que té aquest. I quan funcioni ja l'Snoopy, seria una cosa això. Canta sobretot el... Canta sobretot el balcó aquest que té. La putada de la Connie, però és que si només la tens com a única nau... Ah, perquè segons quines coses... Per tota la resta... A veure... Delivery... Maintenance... Thief property from a thief. Hòstia, tinc una que pot ser interessant. Però va, agafaré aquesta. Pot ser que hi hagi pinyos, ja t'ha vist. Ara si us... Thief property from a thief. Val, el tinc. Yep. Són un segon del pilot que... Entraré cap allà. Això pot ser divertida, ja t'he vist. T'ha d'haver-hi molt de... Nyop, nyop. Ja et dic, entre aquesta i la Warden, i mira que la Warden costa més que aquesta, jo prefereixo mil cops aquesta. No, a veure, la Warden és una passada, el que passa que no me la pillaria. Però si fos ric... Water drive is now on. Six.
sí, puso el teclado, nada, no, dale. Pero es al control. Ah, espera. Vale, ara has de poder. A la pròxima ja hi ha castanyes, eh? ¿Estás reventando el teclado o qué? Vaya hostias, le estás fotent. Espera, porque estás en concentrado. Y bueno, entonces... Aquí al costado, entonces. A ver si puc saltar. Sí, sí, hem de ser saltant. Ah, està Kovalex. Preparat, eh? Ara està aquí al davant a l'esquerra. Què és, no? Vengis. Ah, Stalker. Ha funcionat. Ara hem de recuperar la caixa. Eh? Allò, hòstia. Hòstia, l'obrarà el d'això o el de la rebenta? Ah, està aquí al davant, mira. Però, frena. Ah, ja ha sortit. Val, posa't de pilot, per si de cas. L'hora es posa tonta. Aurorilla, aurorilla. Que te meto per la patilla. Està sortint per aquí al davant. Ui! Està volant per aquí al davant l'aurilla? Pau. Calem un míssil, a veure què fa. Bon son, no mogui. Vale, ja l'he posat. Vale, ja és. Ja l'he posat. D'anar a la mining, sí. Sí, perquè tu no et sortirà el lloc. Sí, 4-13, home.
Espera. Ahora está a... Hiela. Clica a Hiela. Curiositat també és que hi posaran en aquesta taula d'aquí al final. En el passat això hi havia com una espècie de radar, però ara no té pinta. Ja l'ha de dir. Jo no és que he marcat res. Puta. Aiela. Estic buscant la... l'orilla. Era el que ho disparava. Veia estornejat la xapa. Quantum Drive is now off. Quantum Drive is now off. Quantum Drive is now off. Que fa dia, cap allà? Ara és un dels mining events per aquí. Els miners. Quantum Drive is now off. Benson Mining Godpost. Benson. Quantum Drive is now off. Okay, so now. Ja et dic, és l'única cosa que em fa molta por de la cara. La cara és l'oposat d'això, és molt més vasta. Més la cara que no pots pilotar tu sol perquè les armes no estan lligades al pilot. Pilotxo. Ah, perquè has perdut el control, sí, sempre passa. I una cosa que serà molt xula, que ara no es veu, fet si fa 4, veus que hi ha com unes ales al costat de la cabina? Hi ha com unes caixes? Aquestes caixes s'obren i pots fer betol, hi ha com una espècie de ventilador dintre. Té molt bona pinta. Això sortia en un dels vídeos que van ensenyar. Holy cow. Està al davant, t'he dit abans, però... Te la marco amb els tiros. Vale, està aquí baix, mira. T'estic disparant jo, això està aquí. Veus aquí? Aquí, mira.
Sí, es reconeixement per foc. I ja que està a 54 km, vull dir que... No acceleris massa. Que no acceleris massa, que encara ens ha... menjarem la xapa a pintura. És la millor. I pensa que en el futur és això, que hi haurà moltes més coses que explorar i fer. Et dic, a mi el que em diverteix ja és només agafar la nau, sortir, posar plena de càrrega i portar a un altre lloc. I si et ve algun pirata a fer-te-li 4 tiros i això. Ja va ser un pas bé. Vale, de fet ho faré, això. Sí. Sí, per mi els meus objectius en aquesta... El joc és, per un costat, explorar-ho tot, perquè m'encanta explorar això. Sí, ja ho feia inclús en el WoW, jo. Mira que en el WoW no està pensat per explorar, però... I jo. Exploració, portar mercaderies. I després això d'anar... Quan em sobi la pasta, doncs llavors m'agafo la 890. Amb la pasta del joc. Veus? Mira, això sí que em molaria, veus? Amb la pasta del joc sí que me la puc arribar a pillar la 890. Només per fer el gamba, per allà. Del turbo. Ah, no, jo l'hagués fotut al 100% i amb l'Afterburner. Fins a 10 km jo el deixo l'Afterburner. A 10 km trec l'Afterburner i quan està a un quilòmetre i mig trec el... Aquest l'avantatge que té és que pot controlar bastant bé. Però que tota la nau que he agafat, que és més gran que aquesta, ja... ho trobes a faltar. Per això et dic, per mi, si em fotessin un interior millor de les naves d'habitats, llavors ja m'hauria de pensar molt de saltar la càrrec o no. Mira que la càrrec m'agrada, però... Hem estat quasi tot en un viatge per la dona.
Podria haver pillat una guerra. Bé, a més, va ser una putada molt gran, perquè just el dia, dos o tres dies després d'haver pillat el viatge, van fer un descompte molt bèstia per aquell dia, de 300 euros. I així hagués sigut el just per pagar la puta càrrec. Em va fer un mal terrible. Però clar, un cop ja l'has pillat ja no pots fer. Si l'hagués tingut ja. I perquè més la putada és que ara, encara que tingués la pasta, no m'ho podria pillar. Està disponible. Ara ja fren, eh? El menges? Landing gear deployed. No hi ha lloc? No. Ah, pensava que hi havia plataforma en aquesta. A veure, mira, sí, just on està... Tira't cap a baix, ja veuràs. Tira't cap a baix. Tens allà la... Ja que no hi hagi cap pedra, però diria que... Espera, crec que hi ha una pedra just a sota. Avança 20 metres endavant. Vaig aquí. Ah, va, també. Landing complete. Quan et diguis, em baixes el d'això, el... Vale, foli. Au. Ah, perfecte, va, endavant. Perfecte. Val, torna a pujar. I perquè els puguin baixar però no pujar. Ah, perquè hi hagi algú aquí esperant-me amb una arma i falla. El que no em diu on te l'haig de deixar. Ah, ja està. No, l'he deixat aquí al magatzem i ja està. Covered property. Està xula, ja et dic, aquest tipus de missions m'agrada. Han de donar 200 monedes, però bueno. Però haver-me carregat la puta nau m'hagués anat de pagar més. Plates. De canyes. Què vols fer, doncs? Heu de dormir o que et veig bastant patat? Fem portalitzar-t o el faig jo? Sí, portalitzar-me. Sí. Sí.
És maco, tio. M'encanta aquesta, la vista des d'aquí. Què dic, tio? La vista d'aquesta. I perquè no tenim la d'això, la Fènix, que si no ja seria ja... orgasme. Take off complete. Haig de dir que la vista de la Fènix és literalment orgasme. No pot ser millor. Landing gear raised. Jo diria que la Fènix és la que té millor visió de tothom del joc. Recordes que té aquelles finestres laterals? Sí, però mira tu menar al voltant, ja veuràs. No pot ser. Molt. Vas pillar l'altre, l'Elite Dangerous? I ja vaig fer un mateix. Literalment. El que passa que l'Elite Dangerous el que no m'agrada és això, que no, com que no tens l'interior és molt més avorrit, perquè és tot el rato fer el mateix. Sí, has de tornar a aprendre, però sí. Que a mi és això, que a més, quan explores els mapes amb el carricotxe aquell que té, molt avorrit, perquè tot és igual. No hi ha textura, no hi ha muntanyes, no hi ha... I totes les estacions especials són aquell cubo raro. Va, les textures encara, però el problema que veig jo és que és tot el mateix. No hi ha... no hi ha gaire d'això. Sí, no, jo aquest any, per exemple, no he entrat quasi mai perquè és que no podia jugar, o sigui, directament tenia dos o... que patava moltíssim. Sí, no, jo el problema que tenia és que a la 2.6 i a la 2.7 sí que vaig fotre molta canya en l'Star City. El problema és que quan va sortir la 3.0 està tan buguejat que era impossible fer res. Ara ja es pot fer de tot. Ara ja em va igual de bé o millor inclús que el... que la 2.7. Sí, no, jo el que havia fet és que després de pillar-me la freelancer al principi, ja, fins que no treguin alguna cosa decent, que no em gasto un duro. Però ara que m'han tret això, ja he aprofitat. Quantum Drive is now on. La gent està superpicada amb la... el Kiria, el tema de la càrrega, que no té càrrega.
Cada semana poso 4 o 4 missatges. Sí, no, és una passada. Ara, quan... comencin a haver-hi totes les naus de guerra així grans... Si el problema que hi ha ara és que tots són caces. Però quan comencin a haver-hi totes les naus de guerra grans, això pot ser molt, molt èpic. Una batalla d'aquestes de 100 persones, caces per allà, naus d'aquestes grans i tot, això pot ser, és que ja... Ja si t'imagines, una Idris per un mig i... Era molt, molt èpic. El curiós és que aquí a vegades et donen el petit, que és una cosa molt rara. A veure, hi cap... cap, però vas molt just amb el petit. Tinc per què. T'has donat el petit? I cap. I el que has de vigilar sobretot amb el morro, per què? Has de deixar quasi el morro sortint. Has de posar el morro just a la paret. No, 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 jo no... Bueno... deixis aquí fora, no? Però... No, no, et falta d'avançar més. Va ser d'aquí poc s'escarregarà, no? Ui, t'has passat. T'has passat, t'has passat. Ui, què t'han passat a l'altre estrus, tio? Si no és que t'hagis passat, és que ja... Això que et dic, es volen carregar d'aquí poc el Porto Lissati, eh? Posar una cosa més decent. Ella que t'ho queria dir. Que no puguis connectar un estrus amb l'altre no té cap sentit. Jo crec que et quedes una mica curt, has d'avançar una mica més. Més, més, més. Més, més, més. Vale, comença a... No, no tant. Veig baixant aquí. Et surt l'avís de warning? Vale, doncs llavors ho vas bé. Sí, jo crec que l'has deixat prou, eh? Collision alert. Front landing complete. Ara farem la prova de l'algodon. De l'algodon, tu. A veure si... A veure... Perfecte. I sí, a més l'has deixat perfecte. Però ja és un nivell pro, eh? Ja te la pujo l'ascensor? Deixa'm quan vols. De dalt? Ja, perfecte. Mira, és que l'has deixat dintre la zona groga, a més. Quadrat, mira, mira. Sí, bueno, això és el que fan els marines. Les naus de marines, per exemple, en els LHDs, posen al costat, que no tenen la mesura exacta, després fan strafe esquerra i baixen. Dreta, sí. I la 300 aquesta. Ah, 600, perdó. La 600 és maca, però estàs tan mal feta per dins. Ara, la zona del... l'única cosa que m'agrada de la 600 tal com està ara és la sala aquella de radar, que té el vola.
i el parking. És una passada, perquè pots tenir el cotxe i després tenir coses també. Que té dos espais diferents. La majoria de naus tot ho posa el mateix. O sigui, pots triar el cotxe o... Jo m'he encantat amb carrer cotxe avui. Trenca la tradició. Acaba de saldo. No, vaig desconnectar jo també. Ja dormo. Sí, estic patadíssim. Està treballant. Em mereixo descansar. Una vegada me n'he sortit que tenia els meus dubtes de si podia acabar-ho a temps. Sí, ja està, ja dic, ui, ui. Sí, no, ja m'havia comprat Red Bulls i tot, per aquesta nit. Però no, al final l'he acabat i... Ah, mira. A més m'ha sortit les preses a la primera, que normalment no. Quantes preses perquè et quedi tot bé? Ha sortit tot bé a la primera i... Dic festa. Però un dia que surt... Si hagués tingut més temps segurament hagués fet alguna, repetit alguna per allò de... Com és maco, però ja... Poc temps no... Ja, senyor, vaig desconnectar. Vinga, fins demà. Va, si vens demà. Bona nit.